15.000 persones de Ciutat Meridiana, Torre Baró i Vallbona tenen a prop un nou centre de serveis socials. És al carrer Rasos de Peguera número 25, integrat dins d'un equipament del districte. Aquí poden informar-se sobre els serveis socials públics i tramitar recursos i prestacions. Tot és ara una mica més fàcil. Els veïns poden demanar cita fent servir un sistema electrònic fàcil, ràpid i eficaç. És una pantalla tàctil. Solo tienes que tocar la pantalla y ella te dice si tienes cita, si quieres información o dar algunos papeles o informarte de algo o simplemente coger una cita con la asistenta social. El centre de serveis socials s'acaba d'obrir amb una inversió de 440.000 euros, un espai on hi treballen 13 professionals. Són treballadores socials, personal administratiu i una psicòloga. S'encarreguen de cobrir el primer esglaó dels serveis socials. Tot el que té a veure amb la pròpia persona, la seva atenció, el desenvolupament, és a dir, tot el que sigui formatiu, tot el que sigui cap a una orientació laboral, parlaríem molt en sentit ampli. Després ja aniríem a l'especificitat de les dificultats o relacionals o de la persona. El treball del centre també va encaminat a les entitats i associacions del barri per ajudar en la feina d'inclusió i cohesió social. Entre altres facilitats, es presta el programa individual d'atenció a les persones en situació de dependència. Llevo en el barri unos 15 años y vengo por un problema familiar y solicitaba para servicios sociales a domicilio. Molt a prop, dos carrers més amunt, s'ha millorat l'accés a l'escola Elisenda de Montcada i l'escola Bressol La Muntanya, al carrer Vallcivera. La senyora que venia amb el niño tenia que deixar els cotxes debajo perquè no podien subir-lo per l'escalera. Ara suben amb la rampa fins al mateix col·legi. Les obres han estalviat a pares i alumnes 50 esglaons de pujada i 50 de baixada cada dia. Les persones amb menys mobilitat i els aquí sempre presents carrets dels nens petits ho tenen més fàcil ara per pujar fins les escoles. Ciutat Meridiana, Torre Baró i Vallbona van celebrar amb una festa l'arribada de les millores, tant dels nous accessos del carrer Vallcivera com del centre de serveis socials. Barcelona té ara una xarxa de 37 centres d'atenció bàsica, amb més de 500 professionals donant servei. Ciutat Meridiana és el típic barri que tindria totes les condicions. En moltes ciutats estaria absolutament arraconat. I jo crec que té les condicions perquè justament fos d'alguna manera un barri molt segregat. Per això estem treballant tan intensament per integrar-lo del tot a la ciutat.